si jo estic muntant a l'aula o a casa i em vull emportar el projecte a la classe o a l'aula, val? Llavors, aneu en compte perquè això és un error habitual, que normalment feu fitxer des de com a i guardeu aquí, que es guardi com a curt, cultura, i guardeu, val? Llavors, aquí a l'escriptori, fixeu-vos, se m'ha guardat això, cultura.cadenlive. Ho veiem així en llista. En detalls. Aquest arxiu. Però compte, aquest arxiu no és el que us heu d'emportar, val? Perquè fixeu-vos que aquest arxiu ocupa molt poc, ocupa 106 Ks, que això és superpoc. Això vol dir que això és un arxiu que ocupa superpoc. Aquest arxiu no conté tots els vídeos que hi havia dins del vostre projecte, així que no serveix per res això que acabeu de fer, val? Un error habitual, per exemple, és que l'alumne, quan ha acabat d'editar, m'entrega això. I jo això no ho puc obrir. Si jo això ho obrís en un altre ordinador, no se m'obriria res, no podria veure res, val? O sigui que això queda descartat. Aquesta no és la manera de fer, val? Què s'ha de fer, aleshores? Llavors, heu d'anar a fitxer, arxiva el projecte. I aquí el que és important és que us heu de fer una carpeta, val? Aquí et diu on et farà aquesta carpeta per defecte. Compte perquè després et fa la carpeta i no sabeu on està guardada. Així que el millor és que la creeu vosaltres. Llavors, obriu aquí, a l'escriptori, per exemple, jo he decidit escriptori, però tu pots fer un altre, on tu vulguis. I aquí et fas una carpeta. Crea, que li pots dir, jo què sé, projecte curt. I entro i li dic, selecciona aquesta carpeta. Val. I ara, dins d'aquesta carpeta que he creat, el propi Kdenlive em guardarà tots els clips de vídeo que he utilitzat en el projecte. Val? Fixeu-vos, no he de fer res més. Aquí em resumeix tots els clips que tenen a veure amb el projecte, li dic arxiva. Ja està, ha trigat 0, Project was successfully archived. Anem a veure. Anem a l'escriptori, projecte curt, i efectivament tinc tot el logo de la llotja que he utilitzat en el projecte, els àudios, inclús em fa carpetes, els vídeos i el projecte en si, que és aquest punt Kdenlive. I ara aquesta carpeta, aquesta, és la que em guardaré en un USB o posaré al Drive i me la descarregaré a casa o a l'escola i quan li doni doble clic aquí ja se m'obrirà tot sense cap problema.